il·lusionisme, òpera i humor a parts perfectament equilibrades. Les il·lusions que hem creat per aquest espectacle seran molt variades. Un amor i una passió fantàstica. Àrea Cadàver som 5 il·lusionistes i 2 músics en directe, una soprano i una violinista. Veureu transposicions, transformacions, levitacions, com Benvenuto Cellini crea una escultura de l'aire. Farà les delícies dels vostres ulls, estic segur. I amb aquest piano passarà una cosa que només veurem si veniu a veure Àrea Cadàver al Gran Teatre del Liceu.